Mainat, ben tornat de nou a la tarda de Catalunya Ràdio. Com estàs? Ben tornat, aquí estem. Posa't els auriculars o treu-te'ls, perquè si no els fotrem un despegarem aquí que arribarem a la lluna. Així ens et sento més bé. Escolta. Aquesta veu preciosa que tens. Gràcies. Després d'aquesta treva nadalenca, en la teva secció de ciència, hem dit que parlaries d'alerta, Trident. Josep Maria Mainat, servidora de vostès i intel·ligència artificial. I parlarem de l'enginyeria genètica. Va, el que passa que Vinga. la intel·ligència artificial ha tret una sèrie de programes aquest any, 23, serà la revolució. És a dir, hi ha alguns, com un que ha sortit fa poc, que es diu GPT, que no sé què és el que no pots fer. Ho pots fer tot? Pot fer tot. Carai. Se'm van acudint coses i li dic i ho fa. Se'm van acudint coses i li dic i ho fa. És com brutal. No sé si tot el que contesta és veritat, això no ho sé. Però jo crec que sí. Però contesta amb una seguretat i amb una alegria. Però li preguntes, explica'm la guerra de la independència. Però pam, i te l'explica tota. Ara dius, explica-me-la, però amb conya. I també t'ho fa. I li dona el toc, Sí, Carai, tu. O dius, fes-me un resum d'aquest llibre, i te'l fa. Ai, que hem de patir. O sigui, no sé. Ui, no voldria ser jo mestre, que això és un altre debat. Com diferencien els mestres ara les feines, els treballs fets per intel·ligència artificial o fets pels alumnes, no? Molt difícil, perquè hi ha treballs, assajos científics, pot fer assajos científics. O sigui, treballs per presentar una tesi, els pot fer, i després pot ser bons o dolents o mediocres. Normalment són mediocres, però són, i després fa al final unes referències amb tot, o sigui, allò que queda és fantàstic. Doncs bé, avui he aprofitat per fer el gandul i dir-li a la intel·ligència artificial que escrivís la presentació d'aquest programa. A veure. M'ha fet 2 presentacions, i voldria dir-te que un cop llegides no són molt brillants, però estan bé. Val. Són He de fer correctes. veure que obro amb això, no? Sí, per això pensa que jo no he escrit ni una coma d'això, Ah, mira, fixa't. Perdona, és que en Carlos Baraibar em passa mesures tecnològiques sense precedents a Austràlia per evitar que els exàmens es facin amb ajuda d'intel·ligència artificial a les universitats. Clar, serà un problema a veure com ho fan. Fer-los a mà, entregar-ho a mà. A mà clar, i això els exàmens. I el moment, sí. Clar, però els treballs encara no ho pots evitar allà. Vinga, va, a veure, fem unes presentacions, no? Vull que quedi clar que tot el que dic que fa la intel·ligència artificial, el ChatGPT, és íntegre. Jo no he escrit ni una coma. Val. O sigui, això és el que surt de la pregunta que jo li faig i surt això íntegre. Per exemple, jo li vaig dir, fes-me una presentació per una presentadora que es diu Elisenda, a Carot, a Catalunya Ràdio, etc, i m'ha contestat això. Vol? Fem veure que ho he escrit jo. Però no, Vinga. Vinga, va. Però ho fem sobre la sintonia del programa o sobre la teva sintonia? Perfecte, sí, a veure com sona. Vinga, va. Hola a tots, benvinguts al programa d'avui de Ciència a l'Abast. Soc l'Elisenda Carot i, com és habitual, estic acompanyada pel meu amic de la ciència optimista, en Josep Maria Mainat. Avui parlarem sobre un tema que sempre ens ha fascinat. Parlem de l'enginyeria genètica. Per què ens apassiona tant aquest tema? Doncs perquè l'enginyeria genètica està transformant la manera en què entenem la vida i el món que ens envolta. Ostres, Déu-n'hi-do, no? Clavat, Sí. Faig una altra? No, encara no s'ha acabat. No, tiet, però si no estarem aquí fins a les 7. No, bueno, vale, doncs... Fem una altra, vinga, va. No, bueno, n'hi ha més, però bueno, Sí. són semblants, però bueno, Va. és igual. Tira. Hola i benvinguts a La Ciència a la Carta, el programa de ràdio que t'acosta cada setmana les últimes novetats del món científic. Com és habitual, la nostra presentadora servidora de vostès, això ho dic jo, Elisenda Carot, estarà acompanyada pel divulgador de ciència optimista, en Josep Maria Mainat, per parlar-nos d'enginyeria genètica. Hòstia, això ho podria haver escrit un guionista, O sigui, això és el que volia dir-vos. Ara bé, podríem dir, després d'això, que els guionistes han d'espavilar-se. S'han de posar les piles. Com pots veure, no està mal escrit. No. Però no gens brillant. No. És lo normal. És redundant, és normal, sí. És lo normal. Bueno, clar, perquè el que fa una enginyeria... el que fa una intel·ligència artificial al final és revisar molts textos i fer un poti-poti. Sí, bueno, i també n'aprèn, O sigui, també n'aprèn. O sigui, va millorant, va aprenent. Però en qualsevol cas, o sigui, els guionistes, i no els guionistes, sinó els guionistes, els pintors, els escriptors i tots, doncs hauran de ser enginyosos, hauran de ser originals, hauran de tenir personalitat, tot això que no té. Això que ha escrit això és un patró, no? Ara bé, no solament han de patir els guionistes. Qui més ha de patir? Les presentadores. Però que també... Sí, perquè hi ha veus d'intel·ligència artificial que amb una veu bastant normal i amb un to el mateix, no un to massa brillant ni massa... No crec que tingui les castanyoles que tinc jo. No, tu no ets una presentadora virtual, tu ets una presentadora virtuosa. Ara. A veure, tens alguna mostra? Sí, mira, la primera que sentirem, que la tinc aquí, es diu Nala. Nala. A veure com parla la Nala. Hola a tots. Benvinguts al programa d'avui de Ciència a l'Abast. Soc Elisenda Carot i, com és habitual,
Estic acompanyada pel No ets meu Elisenda amic de la Carot, ets ciència locuendo, optimista, una mica. Josep Maria Mainat. És una mica cursi. Avui parlarem sobre un tema que sempre ens ha fascinat. A veure, en tens més? L'enginyeria Sí, una altra. genètica. Però escolta una cosa, aquesta, Per de què totes ens formes, apassiona tant aquests aquest programes, això li he posat el text tal com cal. Després pots anar frase per frase i dir més a poc, més ràpid. Aquí fes una pausa, ho entonació pots i tal, modular. sí, Però clar, al final necessites una persona que moduli, per tant digues una persona que el llegeixi. No, bueno, sí, esclar. Però si tu estàs fent un vídeo a casa d'alguna Sí, cosa... sí, entenc, i dius, entenc. Escolta, ja... A veure, fot-li una altra, Sí, Enric. ara aquesta es diu Estel. Hola a tots i benvinguts al programa d'avui de Ciència a l'Abast. Una veu més madura, Soc però els la trobo Elisenda Carot i, tristoios. com és habitual, Sí. estic Jo acompanyada trobo pel meu Llavors, amic un noi, de la vols sentir un noi? ciència, Va, un noi. Aquest es diu Pere. Maria Mainat. Hola a tots i benvinguts al programa d'avui de Ciència a l'Abast. Sembla Una mica l'Òscar. vibrato, eh? Soc Elisenda Carot Bueno, i, diu, soc com és Elisenda Carot, habitual, perquè- estic acompanyada pel meu amic de la ciència A veure, què diu? optimista, Josep Maria I de què Mainat. parlarem avui? Avui parlarem sobre un tema que sempre ens ha fascinat. Ara un altre que es diu Joan. L'enginyeria genètica. A veure, el Hola Joan és i l'últim ja. benvinguts a Ciència al Dia, el programa de ràdio que t'acosta cada Sí. setmana Ara les bé, últimes l'avantatge novetats que té això del és món que científic. aquest noi parla lent, no? Com és habitual, Una mica. la Doncs li nostra pots dir, presentadora Joan, Elisenda Carot estarà espavila. acompanyada pel I mira. Hola i benvinguts a Ciència al Dia, el programa de ràdio que Mira com t'acosta corre. cada setmana les últimes novetats del Però en món tot cas, científic. escolta'm, que estem Com és fent habitual, aquí la nostra invents, fins aquí les presentadora presentacions. Fins aquí les presentacions. Entenc que avui parlarem d'enginyeria genètica. Sí, però també ja t'he dit que estava gandul. Ah, val? Aleshores, el que he fet ha sigut, en comptes d'escriure jo el guió, Sí. l'he dit en el xat, GPT, que és el Sí. programa, que m'escrivís el guió, però li he preguntat: hola, xat GPT, expliquen l'enginyeria genètica com si jo fos un nen de 6 anys. Carai, consideres que els nostres oients són uns nens de 6 anys? No. Fotis, eh? No. Però, bueno, No, a veure, té d'haver-hi de tot, si n'hi ha, endavant, eh? Però me n'he assegurat així que no em foti un rotllo científic, diguéssim, no? Vols que reproduïm la conversa que he tingut amb ChatGPT? Home, això, òbviament, eh? És una pregunta supèrflua perquè el guió diu que això és exactament el que farem. Veus, Hi home? posa, eh? No descobreixis les trampes del guió. No. Doncs bé, tu faràs de nena Sí? i jo faré de ChatGPT. Vinga, va. Vale? Li foto, Vinga. eh? Comença. Hola, ChatGPT. Em dic Elisenda i sóc una nena de 6 anys. Em pots Això explicar? ho pots millorar una mica, que per Val. de nena, si vols, si no... Hola, ChatGPT. Em dic Elisenda i sóc una nena de 6 anys. Sí, aquí els pastorets, ara. Em pots explicar què és l'enginyeria genètica? I el ChatGPT m'ha contestat. Insisteixo que jo no he tocat ni una Val. coma, eh? Hola, Elisenda. Veuràs, l'enginyeria genètica és una ciència que estudia com podem fer canvis a les cèl·lules per tal de millorar-les o per tal de fer que facin coses noves. Això es pot fer amb cèl·lules d'animals o plantes i també en cèl·lules del nostre cos. Per exemple, si volem que una planta creixi més ràpid o tingui més fruits, podem fer-li canvis en els seus gens. Què et sembla? Oh, em sembla estupendo, eh? Has parlat de cèl·lules, però jo sóc una nena de 6 anys i no sé què és això de les cèl·lules. Vols que t'ho expliqui, Elisenda? Sisplau. Sí, perdona, tens raó, ets una nena de 6 anys. Les cèl·lules són... Això no ho ha dit ella, això ho acabo de posar jo, El que diu ChatGPT és... Perdona, Elisenda, tens raó, això ho ha dit, les cèl·lules són com les peces més petites del nostre cos i de tots els éssers vius. Si el nostre cos fos un trencaclosques, les cèl·lules serien com les peces més petites d'aquest puzzle. Hi ha molts tipus diferents de cèl·lules al nostre cos, com ara cèl·lules de la pell, cèl·lules dels ossos, cèl·lules dels músculs i cèl·lules dels nervis. I dintre de cada cèl·lula també hi ha una cosa molt important, els nostres gens. Per què serveixen els gens? Home. Surto una mica del teatre perquè estic una mica saturada, eh? Sí? Per què serveixen els gens? A veure. Però és que això, si ho fem com si fos en sèrio, no s'entén. Ah, no serveix, val. No, t'ho dic perquè, esclar, jo aquest jo el podria fer. Estem fent l'experiment... Val, seguim amb l'experiment. Fes el que vulguis, Mentre els nostres oients tinguin clar que el que estem fent és que És un experiment, eh? És un experiment, que això és una nena de 6 anys que li pregunta a la intel·ligència artificial que li expliqui, Però escolta, saltem unes quantes preguntes, no? Perquè això seria... On vols anar? Doncs, per exemple, aquí. Aquí? Vinga, va. I modificant els meus gens, jo podria ser més intel·ligent o córrer més ràpid o tenir els ulls blaus, per exemple? Mira, modificant els gens sí que es poden fer que les cèl·lules facin coses diferents de les que farien normalment, però no és tan senzill com penses. I a més, modificar els gens pot ser útil, però no es pot utilitzar per fer aquestes coses. Oh, no es pot? O no està bé fer-ho? Bé, no està bé. Pot tenir conseqüències imprevisibles. Per això moltes persones pensen que no és una bona idea. Està prohibit fer-ho? No està prohibit perquè està molt regulat. D'acord?
com és que em diu veure, es fa per assegurar que les modificacions genètiques es facin de manera segura i responsable i per protegir la salut dels éssers humans i d'altres éssers vius. Gràcies, ho has explicat molt bé, com es deia? GPT, sí. GPTs. I ell contesta, de res, estic content de poder-te ajudar. Si tens més preguntes, no dubtis a fer-me-les. Trobo que és molt simpàtica, aquesta intel·ligència artificial. Però veuràs que no ha dit cap bajanada. Ho ha explicat amb un to més senzill impossible. I realment, si jo li volgués explicar a una nena de 6 anys com tu què és l'enginyeria genètica, igual que jo, doncs podria utilitzar tot això que diu aquest, no? De fet, un cop introduït el tema, no? Si vols puc desenvolupar-lo una mica més seriosament. Sisplau, desenvolupa-ho. El meu aire, M'hauria de remuntar una mica enrere, Remunta-t'hi. Mira, els primers homo sapiens de la prehistòria... Home, potser t'has remuntat una mica massa, No, veuràs com no. Els primers homo sapiens vivien en tribus nòmades. Dormien tots junts a la primera cova que trobaven. Sí. Mantenien una absoluta promiscuïtat sexual. Caçaven, corrien tot el dia amunt i avall, vivien amb un continu sobresalt i tenien una esperança de vida de 30 anys. Oh, quin estrès, clar que morien als 30 anys, pobrets. Siguem comprensius, doncs, amb els nostres remots avantpassats i perdonem-los que no tinguessin gaire temps per reflexionar que allò que els mascles i les femelles feien a vegades per allà per les coves al darrere d'una roca tenia alguna relació amb les criatures que les dones anaven fent de tant en tant i anaven parint. I no van relacionar-ho. De moment no ho relacionaven, val? Però va arribar la revolució agrícola. I la revolució agrícola, nois, va començar... Perdó? No. Tu fes. És que no em sento ara. Bueno, ara sí. Oh. És que estàs a punt d'acoplar-te i per això t'han baixat des d'allà dintre, perquè estem a punt de despegar la nau, saps? Amb la revolució agrícola va passar el següent, que la gent es va tornar sedentària i van aprendre a conrear les terres i sobretot van començar a establir el sentit de la propietat, que incloïa les terres, el bestiar i la família. I llavors van començar a adonar-se que la gent de la mateixa família s'assemblaven entre ells. Carai, tu. Mira, Ai, carai. Aquest nen té els ullets del seu pare, Sí. El nassarró de la seva mare, la boqueta, mira, és de la tieta Rosalia, ben bé, I la mala llet de l'oncle Quimet, perquè també s'hereta la mala llet, Sí. S'hereta la mare llet, també? Sí, el caràcter s'hereta, esclar que sí. Fixa't tu, escolta'm. I bé, doncs, llavors, clar, hi ha moltes teories de què era que es transmetia de pares a fills. Un d'ells que va fer una teoria d'aquestes era l'Aristòtil. L'Aristòtil és molt famós i un savi, teòricament. Home, i tant, Aristòtil, fotem. Sí, però com a científic era una bona cagada. Perdó, Vull dir, era... Més filòsof que científic, diguem-ne, no? És que no, ell era científic perquè deia teories científiques. Ell rumiava i deia, això deu ser així. I ningú s'ocupava de comprovar-ho, perquè com que ell era l'Aristòtil, va estar 1000 anys amb coses que ell havia dit que eren mentida i que es tenien com una cosa així, totalment certa. Per exemple, ell deia que les dones tenien una dent menys que els homes. Una dent menys? Sí. Que no els havia contat mai? Es veu que no. Era fàcil, descartar aquesta hipòtesi? Oi que sí, va estar casat diverses vegades, però no. I bé, en qualsevol cas, l'Aristòtil, diguéssim, va dir moltes tonteries, Però una d'elles, respecte a això que ens ocupa, és que deia que quan fan l'acte sexual, ja m'entens, oi? Oh, sí, acte sexual, és fàcil. Els fluids de l'home es barregen amb els efluvis, deia ell, de les dones, i tot plegat crea un efluvi nou... Que és una persona. No, que és el que dona les característiques a la persona. Amic. Llavors els deixebles li van dir, escolti, savi, mestre, però com és que a vegades sembla més el pare que la mare? I l'Aristòtil tenia resposta per tot. A veure, què va dir? Va dir, és que hi ha vegades que l'home és més fogós i llavors sembla més el pare. I si l'home fa més una cosa així de passa que t'he vist, doncs sembla més la mare. Bé, no va dir-ho així perquè ell era més savi, no? Déu-n'hi-do amb Aristòtil, traient-se teories genètiques de la màniga. Però bé, en qualsevol cas era un gran savi i un gran pensador, però això una cosa no treu l'altra. Però, per exemple, també va dir que si tu deixes anar dos objectes des d'una certa altura, l'objecte més pesat, més gran, corre més ràpid que l'objecte més lleuger. I això, durant molts anys, s'ha donat com una cosa feta, és a dir, segons... Però això, mira que es pot comprovar fàcil, això, T'enfiles dalt d'una torre i tires avall dues coses. Galileu Galilei va haver de demostrar que era mentida. I va demostrar, enfilant-se a la torre de Pisa, que està inclinada, això li va anar molt bé, amb unes bosses va posar-hi boles de suro i boles de plom, va deixar anar les bosses i van caure a terra pràcticament al mateix temps. Per tant, aquí Aristòtil la va cagar. Però la van cagar més... Pobre Aristòtil, La van cagar més tots els aristotèlics que durant 2000 anys s'ho van creure sense comprovar-ho. I aquest és el problema de l'Aristòtil. No el que ell va dir, sinó que no el van posar el dogmatisme que va generar en tot això. Hi ha més teories, però potser que anéssim... Un dia podríem fer un especial, Aristòtil. Però va, acaba'm amb què m'acabes. No? Quan ens falta? 15 segons.
15 segons, només? 15 segons. Doncs ho deixem per un altre dia. Volia acabar amb el Mendel. Josep Maria Mainat, un altre dia acabem amb Mendel i comencem amb Mendel, si vols. Sí, perquè Mendel 15 segons em dona de sí. No et dona de temps. Escolta'm, parlem la setmana vinent, ara que ja tornes a incorporar la tarda a Catalunya Ràdio. Seguirem amb la genètica. Val, perfecte, em sembla bé. Ara nosaltres de genètica, gràcies. Avui Una abraçada bàsicament hem molt parlat forta. d'intel·ligència artificial. I el proper dia de genètica.